Hola, mans de l'art. Imagineu-vos la següent situació. Esteu fent cua a la Piazzale degli Uffizi per entrar a la Galeria dels Uffizi. Què podríem fer mentre esperem el torn per entrar-hi? Doncs bé, podríem mirar l'edifici, analitzar les seves façanes, les escultures que presideixen la façana del fons, per tal d'intentar descobrir-hi algun element que ens ajudi a entendre millor el que hi trobarem exposat al seu interior. Es tracta d'estudiar el continent per si ens dona pistes per comprendre millor el seu contingut. I d'entrada ens fixarem que, de fet, estem al carrer. Piazzale en italià significa plaça, recinte, pati. L'edifici dels Uffizi es va dissenyar en forma d'U, de manera que dona forma a un espai públic, un carrer o una plaça porticada. Com era l'espai públic en el Renaixement? Com es concebia la ciutat ideal renaixentista? Quina imatge es vol donar amb el disseny d'aquesta ciutat ideal i per què? Mirem aquestes imatges. Com se solen comentar? Hom sol parlar dels ideals de la planificació urbana renaixentista, del respecte per l'antiguitat grecorromana, del domini de la perspectiva central, del classicisme, de l'humanisme. A nosaltres, tanmateix, ens interessarà subratllar la funció de l'espai públic. Fixem-nos, en primer lloc, com l'urbanisme renaixentista no tracta el carrer com una unitat, sinó com un seguit d'edificis individuals posats a l'atzar en solar separats. I això va ser així des de finals del 400 fins al segle XVI. No hi trobem dues cases iguals, ni els pòrtics dels edificis són continus, sinó que cada casa té la seva arcada separada. El carrer era una suma d'edificis heterogenis. I quin tipus d'edificis hi predominen? Bàsicament els palaus, els habitatges de la noblesa i de l'elit dominant que ara se'n va a viure al centre de la ciutat. Centrem-nos en la primera representació. Es mostra una plaça en perspectiva lineal que té el seu punt de fuga en la porta de l'edifici circular, un edifici públic, no necessàriament religiós, que està realçat amb unes poques grades i envoltat de columnes corínties adossades a la paret, amb tres portals en els eixos visibles, compostos d'un pòrtic amb arc i timpà. Damunt d'una primera cornisa, un segon pis té una forma anàloga, però de dimensions més petites, amb finestres quadrades i una finestra central amb timpà triangular. Damunt de la segona cornisa, una cobertura cònica bicolor que culmina en la llanterna. Les parets estan recobertes de marbres bicolors, blanc i verd, que reprodueixen rectangles regulars similars als del romànic florentí. La part inferior de la paret del primer pis està decorada amb un motiu que imita l'opus reticulatum ja utilitzat per Leo Battista Alberti al Palau Rucellai de Florència. Reticulatum és un adjectiu llatí que vol dir en forma de xarxa i opus és el terme per a una obra o treball. Per això la traducció literal seria obra en forma de xarxa. El temple de planta central, figura considerada perfecta, també el trobem en les esposalles de la Mare de Déu i se sol utilitzar per representar el concepte d'utopia. Al voltant d'aquest edifici s'obre un ampli espai, la perspectiva del qual està ben definida pel paviment geomètric. Tot està al servei de crear la sensació de perfecció absoluta. La ciutat és com un tauler d'escacs, on el paviment dels carrers, amb la intersecció de marbres de diferents colors, reflecteix i amplifica l'estructura de la ciutat, on els edificis, com les peces d'escacs, s'ordenen i es situen a intervals regulars i preestablerts. Dues boques de pou de base octogonal sobre unes grades estan situades de manera simètrica a cada extrem del primer pla. Els edificis són de grandària regular i no superen mai els tres pisos. Els de l'esquerra tenen tots un caràcter civil. Els de la dreta, similars en volum als anteriors,
són diferents pel que fa a la decoració i concepció arquitectònica. Observem com el primer té el motiu arc pilastre semicolumna tret de l'arquitectura romana, el Colosseu o el Teatre Marcello. Al fons, un edifici religiós de façana austera i clàssica, és significativa aquesta marginalitat de l'església en l'espai urbà. No hi ha cap concessió a zones verdes ni a la figura humana. Només les plantes en els marcs d'algunes finestres suggereixen que els edificis estan habitats. Tornem a mirar ara la segona representació de la ciutat ideal. La seva plaça té al bell mig un arc de triomf, que recorda l'arc de Constantí de Roma, erigit en commemoració d'alguna victòria militar. L'amfiteatre de l'esquerra és una rèplica del Colosseu romà i l'estructura ortogonal de la dreta suggereix el baptisteri de Florència, que en aquesta època es pensava que era un temple romà reutilitzat. Les estàtues que apareixen dalt de les columnes representen les virtuts d'un bon governant, que inclouen la justícia amb la seva espasa i balança i la liberalitat, és a dir, la generositat, amb el corn de l'abundància. L'autenticitat de les figures humanes que s'hi veuen és dubtosa, atès que estan pintades sobre la capa final de l'escena arquitectònica. Observem finalment la tercera. Es diferencia de les altres dues pels colors, menys lluminosos, amb marrons, grocs i grisos, i per la lògia del primer pla, de la qual surten les línies del terra que marquen la profunditat de la perspectiva que ens du a la contemplació d'un port actiu. Per què i per a qui es varen pintar aquestes imatges? A qui podien carregar unes obres d'aquestes característiques? Sembla que les tres pintures varen ser encarregades per al palau del duc Federico de Montefeltro d'Urbino. I, de fet, podem pensar que representen la ciutat ideal d'Urbino. Amb elles volia transmetre la idea que el seu poder entroncava amb el de l'emperador romà. Volia reflectir a través de la ciutat seguretat, ordre i religiositat. Volia recrear en el disseny urbà un espai ben regulat i el valor dels ideals romans, i volia celebrar el bon govern que garanteix la prosperitat econòmica en el territori. Pensades per a la sala de recepció d'ambaixadors i personalitats, en situar aquestes taules a l'alçada de la vista o una mica més amunt, donarien la impressió que aquesta ciutat ideal era com una finestra a un món millor, el món que legitimava l'autoritat del condottiero Federico. I com aconseguir la il·lusió d'un espai que s'estén fora dels murs del palau? Doncs mitjançant la perspectiva matemàtica desenvolupada a Florència. L'espai ve així definit en termes del propi angle de visió de l'espectador. Les línies de fuga que estableixen relacions espacials convergeixen en un punt central, la porta de la ciutat, visible sota i més enllà de l'arc de triomf de la segona representació. La perspectiva esdevenia així creadora de subjectivitats. Cadascú veu només allò que està pensat que vegi, és a dir, un determinat imaginari visual i des de la perspectiva del qui encarrega l'obra. És, per tant, una forma de control sobre la mirada. Un cop establerta aquesta connexió entre representació urbana i legitimació del poder, estem potser en condicions de veure què es pretenia amb l'edifici dels Uffizi. Anem primer a definir el context artístic de l'edifici dels Uffizi, el manierisme. El manierisme és la tendència artística de l'art occidental que es delimita a Europa des del 1520 fins al 1600 aproximadament, que va considerar l'art com una creació mental sense inspiració en la naturalesa. Segons l'Enciclopèdia Britànica, en els segles XIV i XV, Manière a França i Maniera a Itàlia designaven maneres refinades, cortesanes i comportament sofisticat.
El nom es va aplicar per primera vegada a l'art, aparentment per elogiar la gràcia de l'art del pintor de cort italià Pisanello, i es va aplicar per part d'un crític, ja sigui Agnolo Galli o Ottaviano Ubaldini a Urbino el 1442. Entre aproximadament el 1520 i el 1550, primer a Itàlia, després a la cort francesa, especialment a Fontainebleau, i més tard als Països Baixos i altres escenaris del nord d'Europa, els artistes van desenvolupar qualitats de gràcia, novetat i curiositat en la seva pintura, al mateix temps que s'adherien a convencions formals més antigues i de manera conscient, mostrant les seves habilitats per resoldre problemes artístics difícils i exercir llicències dins de regles derivades de l'art clàssic. Va ser sobretot els escrits de Vasari els que van estendre l'ús del terme maniera, que vol dir estil o elegància, amb un significat d'aprovació, que subratllava les qualitats de la gràcia, l'elegància, la facilitat i la sofisticació. El significat d'aquest terme està viciat pels vells prejudicis envers l'art italià del segle XVI. En general, i a excepció de la pintura veneciana, es considerava que l'art d'aquest període era decadent, partint del fet que el cim de la perfecció l'havien assolit Miquel Àngel a la Capella Sixtina i Rafael a les estances del Vaticà. El terme manierista va ser encunyat per Roland Fréard de Chambray en el seu llibre Idée de la perfection de la peinture del 1662, per denominar despectivament un grup de pintors. Així mateix, Bellori, en la seva vida d'Aníbale Carrazzi del 1672, associava la maniera amb un moviment que feia remuntar fins a Rafael. Ambdós el desaprovaven com a elegància excessivament artificial i capriciosa. Es va qualificar de manieristi els artistes contemporanis de Vasari, que pintaven a la maniera di, és a dir, a la manera de. Aquesta concepció negativa va ser assumida per Burckhardt i Böflin i caldrà esperar a mitjan segle XX per a trobar una actitud més positiva, per exemple, la d'Eric Mercer, quan diu que el manierisme podia ser rígidament disciplinat i deliberadament llicenciós, elegant i bàrbar, pornogràfic i extàticament religiós, perdut en l'altre món de l'antiguitat i, tanmateix, vivament conscient dels horrors del segle XVI. Amb el manierisme s'acaba la ingenuïtat que encara sustentava la pintura, el supòsit que es tractava d'obtenir una còpia, un retrat de la realitat vista. Ara, la pintura és un problema. La relació amb el món exterior és tan difícil com aviat començarà a ser-ho per a la filosofia amb Descartes. Bellori, a les vides, ens explica la decadència de la pintura italiana a partir de Rafael, perquè els artistes havien abandonat l'estudi de la naturalesa i havien viciat l'art amb la maniera, recolzada en la mera pràctica i no en la imitació. Potser Correggio es pot considerar com un precedent, però ja ho són Pontormo, Bronzino i Parmigianino, a França l'escola de Fontainebleau, a Espanya Morales i el Greco. La historiografia dels últims decennis ha fixat, bàsicament en pintura, les característiques més remarcables del manierisme. Les podem sintetitzar en les següents. Pugna entre l'anticlassicisme i el classicisme, en la qual la forma es desintegra partint de la figura serpentinata. Desequilibri formal i afany de preciosisme. L'idealisme es concreta i assoleix un to fantàstic i insòlid. Gran predisposició a l'excentricitat i al desbaratament. Els elements arquitectònics, en pintura, no delimiten un espai, sinó que l'amaguen i provoquen la curiositat de veure'l. Les formes artístiques són tractades amb una extremada llibertat que frega l'arbitri.
La realitat, que es veu confusa i desagradable, no serà ja copiada en la seva aparença real, sinó que serà deformada a caprici. L'espai serà sotmès a la distorsió. Les proporcions anatòmiques s'alteraran, estirant els cossos com si fossin de matèria elàstica. I la llum serà tractada de manera irreal, cercant efectes absurds de llum acolorida, unes vegades freda, altres en estranys efectes càlids. Les formes, els models i els tipus dels grans artistes divins, com Rafael o Miquel Àngel, seran utilitzats com un element més de les composicions. Per això es trenquen els eixos convencionals compositius i s'estableix un divorci entre la funció i la forma. Atès el seu alt grau de conceptualització i l'individualisme accentuat dels artistes manieristes, fou un estil que es desenvolupà a uns nivells restringits i aristocràtics, entonsolats en actitud defensiva davant d'un món en canvi. Aquesta nova tendència anà dissolent l'esperit del Renaixement com a fruit derivat de les noves doctrines neoplatòniques. Tot precipitant la fi del Renaixement, el manierisme continuà tenint l'home com a centre de l'organització del món, però no pas un home exultant, sinó angoixat. És el sentiment de l'home de la contrarreforma, de la qual el manierisme passà per ser-ne la manifestació plàstica. Difícil d'entendre, no pot ser popular ni adient per als temes religiosos. Per això, la contrarreforma aviat farà sorgir altres formes més adaptades al seu programa religiós. Serà el barroc. La nova situació creada per l'aparició de l'estat absolutista i l'imperi de Carles V fa que s'evolucioni des d'un incipient classicisme vers les formes del manierisme que esdevé l'art europeu del segle XVI. La resta de les grans monarquies reforcen el seu poder en direcció a una idea absolutista del mateix. Els successors de Francesc I a França i l'imperialisme anglès centrat en la forta personalitat de la reina Isabel no poden veure's reflectits en l'art equilibrat del classicisme, sinó en el llenguatge més potent i directe del manierisme. El que es produeix és, doncs, una crisi formal, és a dir, la ruptura amb els esquemes compositius i visuals del classicisme i la seva substitució per uns altres que els contesten herèticament des dels seus mateixos pressupòsits. Podem dir que en el manierisme no s'inventen termes nous, sinó que es fan servir els ja existents articulats en una nova sintaxi. Noves composicions espacials o morfològiques que porten a una ruptura amb els codis del classicisme, i un desig d'experimentalisme a través de noves i estranyes combinacions caracteritzen les arts plàstiques del Cinquecento en perfecte acord amb les noves condicions culturals, socials i religioses de l'època. El pas de la dècada dels 20 als 30 és, sobretot, un canvi cultural propiciat pel canvi polític que significà l'auge i la consolidació definitiva de les monarquies absolutes i la represa dels ideals imperialistes en la figura de Carles V. Tot plegat produirà una nova concepció de la imatge cortesana, palau, retrat, jardí, que es manté fins a finals del segle XVI. El segon factor del canvi cultural serà el canvi religiós. Els progressos de la Reforma en el centre d'Europa faran impossible la conciliació i es produirà l'esdeveniment capital de la divisió d'Europa en dues unitats religioses molt diferenciades. La conseqüència serà el nou valor que es donarà a la imatge religiosa en ambdós camps. Per damunt d'esdeveniments concrets importantíssims, com és el saqueig de Roma per Carles V al 1527, el fenomen capital de la crisi del Renaixement clàssic és la pèrdua de validesa del model cultural neoplatònic. Ni la monarquia absoluta i burocràtica, ni l'imperi, ni les noves esglésies poden trobar la seva justificació
en la concordatio entre paganisme i cristianisme, antiguitat clàssica i món modern que suposava la doctrina platònica. L'estat ja no es pot concebre com a obra d'art ni l'imperi comparar-se a la idea platònica. La cort passa de ser un centre cultural, la utopia del qual la trobem en el cortesà de Castiglione, a concebre's com a lloc de la mentida i teatre de la dissimulació. Les activitats culturals ja no tindran valor autònom, sinó que valdran en tant serveixin per a representar la imatge cortesana, laica o religiosa. Les arts subministraran una imatge plàstica, sovint de caràcter propagandístic. L'home deixa de ser el centre i l'interès de la representació, i serà la seva imatge, enfollida entre símbols, alegories i jeroglífics, la que se'ns presentarà. Per altra banda, la figura del príncep s'allunya, tendint a diferenciar-se cada cop més de la del simple ciutadà. Es produeix una imatge retorçuda i sofisticada que recorre a la distorsió del lèxic i de l'especialitat clàssica, així com a la heterodoxia del llenguatge com a mitjans per arribar a aquest distanciament. La comprensió del nou llenguatge pot fer-se des d'òptiques molt diverses que es poden resumir en dues categories, lúdic i heterodox. La idea de joc esdevé en el segle XVI una categoria fonamental. Les societats cortesanes i principesques veuen en el joc un dels motius que donen sentit a la seva vida, i el manierisme és, abans que res, un art lúdic i cortesà. Aquest fenomen ens ajuda a explicar molts aspectes d'aquest art i, en particular, el món fantàstic de monstres, éssers híbrids i arquitectures impossibles, que constitueixen part essencial de la cultura visual del segle XVI. El joc no es reduirà només al record de formes capricioses. A la idea lúdica s'uneix la idea combinatòria, ja que hom considera una diversió i un caprici al combinar elements que ens ha llegat el món formal del classicisme renaixentista. La idea del joc combinatori s'ascendeix en dues vessants. Per una banda, el món de l'ornamentació, dels grotescs, de les petites joies manieristes i de les festes. Per l'altra, el món més rigorista, més unitari, que prové de l'estudi, combinació i codificació del repertori clàssic. És el món de Palladio. La idea de joc, en incidir sobre l'aspecte capriciós que el lúdic posseeix, assenyala la fi de les regularitats clàssiques. El manierisme farà de l'heterodoxia la seva raó de ser i la seva justificació. Intentem aplicar tot això a l'edifici dels Uffizi. Quan el duc Cosme I de Mèdici va arribar a la seu municipal del Palazzo Vecchio, va exercir el poder de forma despòtica. Va reorganitzar l'administració, suprimint privilegis i facultats a la major part de les més importants famílies florentines, reclutant funcionaris d'origen humil, dividint jurídica i administrativament el territori, renovant l'administració de justícia, promulgant un nou codi penal i propiciant l'eficiència dels magistrats i la policia. Les seves presons eren les més temudes d'Itàlia. Va construir carrers, clavegarams, ports, va dotar les ciutats toscanes de fortaleses, va reforçar l'exèrcit i va modernitzar la flota florentina que va participar en la batalla de Lepant. Va promoure les activitats econòmiques. El continu augment dels impostos, tot i l'increment del comerç, va causar el descontentament popular que es va incrementar amb els seus successors. El 1540, Cosme I va deixar el Palau dels Medici, avui Palazzo Medici Riccardi, i es va traslladar a viure al Palazzo de la Senyoria, instal·lant-se en les habitacions fins llavors reservades als priors de la ciutat, de manera que cada florentí tingués ben clar que el poder estava totalment a les seves mans. Anys més tard, es va mudar al Palazzo Pitti,
edifici que havia comprat la seva esposa, Leonor Álvarez de Toledo, al 1549 a Buenacorso Pitti. La remodelació de l'edifici va durar fins al 1559, decoracions sobre la història dels seus antecessors i sobre les seves pròpies conquestes militars, retrats de la seva dinastia, etc. etc. El 1562 va encarregar a Vasari el disseny d'un programa per a la sala del Gran Consell, cosa que comportava, entre altres, eliminar tots els projectes que foren realitzats durant la República. El programa mesclava la història de la ciutat de Florència amb les victòries militars de Cosme I. En el centre de la sala, en un panell circular del sostre, hi trobem una imatge de l'apoteosi de Cosme envoltada pels escuts heràldics de la comuna, el poble i la ciutat de Florència i els 21 gremis. Florència, corona obedientment a un Cosme que sembla vestit per a una festa de màscares amb l'equip militar de parada, mentre un petit Putto sosté la corona ducal. El 1560 va voler reunir les 13 magistratures florentines més importants, ubicades en diversos llocs, en un únic edifici situat sota la seva supervisió directa, per tal de complementar el vell palazzo de la Signoria amb una nova seu governativa en consonància amb el poder polític i militar adquirit per Florència després de la conquesta de Siena. El lloc escollit per a la nova construcció va ser una franja de terra entre el costat sud de la Piazza de la Signoria i el Lungarno, en un popular barri on es trobava el port fluvial de Florència. Els Lungarni, en singular Lungarno, són els carrers que envolten el curs del riu Arno a les ciutats que travessa, entre les quals destaquen a Pisa i Florència. L'obra va ser confiada a Giorgio Vasari, que ja s'encarregava de la construcció de l'adjacent Palazzo Vecchio. El projecte consistia en un edifici en forma d'U, format per un braç llarg a l'est que incorporaria l'antiga església romànica de Sant Pier Scheraggio, una secció curta amb vistes al riu Arno i un braç curt a l'oest que englobaria la Zecca Vecchia, l'antiga casa de la moneda. Per tal de reduir els costos, Cosme I, a més de contractar les obres a la licitació més baixa, va concedir llicències inusuals als proveïdors. Els Renaioli, treballadors que treien sorra o grava d'un riu, van poder extreure la sorra del llit del riu Arno a l'actual Ponte alle Grazie, pont a Rubaconte. Els picapedrers van assegurar-se l'ús de la pedrera de pietra serena del fossat de Mulinaccio, a prop de San Martino a Mensola, tradicionalment reservada a obres públiques. La pietra serena és un gres de color gris utilitzat sobretot en l'arquitectura i en part també en l'escultura. És típica de l'arquitectura toscana, en particular la de Florència, tot i que no se sol usar per blocs d'obra, sinó per elements aïllats o decoratius, com ara columnes, cornises i nervis de les voltes. Els paletes feien servir pedres extretes de la rasa de la fortalesa de Sant Miniato i restes del paviment dels carrers de Florència. També va imposar servituds a municipis externs, com els picapedrers de Fiesole i els carreters de Campi i Prato. L'arquitecte Giorgio Vasari va ser ajudat pel mestre Dionigi Onigi della Neghitosa. També va dissenyar i construir en només 6 mesos un carrer elevat secret entre el Palazzo Vecchio i el Palazzo Pitti, la nova residència de la dinastia dels Medici que connectava directament amb les muralles de Florència que, després de passar pel carrer de la Ninna amb un pont cobert, creua l'Arno pel Ponte Vecchio i emergeix al districte d'Oltrarno, arribant als jardins Boboli i d'allà al Palazzo Pitti, que és l'anomenat Corridoio Vasariano, construït per celebrar el matrimoni del fill de Cosme, Francesco, amb Giovanna d'Àustria el 1565. La idea d'una galeria elevada va ser motivada per les exigències del Gran Duc per moure's lliurement des de la seva residència al Palau de Govern,
en una ciutat en la qual ja no era tan apreciat després de l'abolició de la República de Florència. En el tram de la Galeria Uffizi, el corredor és usat com una galeria d'art en la qual s'exhibeixen una col·lecció de retrat dels Mèdici. L'agost del 1572, totes les magistratures del costat de Sant Pier Scheraggio ja estaven instal·lades a les noves oficines, encara que l'edifici no estigués acabat. Al 1574, amb el duc Francesco I de Mèdici, la direcció de les obres va ser confiada a Bernardo Buontalenti, que va completar l'obra. L'octubre del 1580, l'edifici es va completar amb la connexió al costat de la Casa de la Moneda amb la gran i antiga lògia de la Piazza. Entre 1579 i 1581, les voltes de la galeria van ser pintades al fresc amb motius grotescs per Antonio Tempesta i, posteriorment, per Alessandro Allori. L'edifici va ser acabat per Bernardo Buontalenti al 1580, després de la mort de Vasari, el 1574. El 1581, Francesco I, fill de Cosme I i nou gran duc de Toscana, va decidir tancar i utilitzar la lògia de l'últim pis de l'ala est com a galeria personal on ubicar la seva col·lecció de pintures del segle XV. Medalles, pedres semiprecioses, estàtues antigues i modernes, armadures, miniatures, instruments científics i rareses naturalistes, però també retrats de la família Mèdici i homes il·lustres. Aquesta col·lecció es podia visitar si es sol·licitava. Per exhibir millor la col·lecció, Buontalenti va construir la tribuna, acabada el 1584 en el braç llarg dels Uffizi, inspirada en la Torre dels Vents d'Atenes, descrita per Vitruvi en el primer llibre de Arquitectura. Representa els quatre elements i està completament decorada amb marbres, pedres precioses i petxines. El 1583, Francesco I va fer transformar la terrassa damunt la lògia dei Lanzi en un jardí penjat que ara ha desaparegut, on es reunia la cort per escoltar actuacions musicals i altres entreteniments. El 1587, amb el duc Ferdinando I de Mèdici, la col·lecció es va enriquir amb l'anomenada Sèrie Giovanna, una col·lecció de retrats d'homes il·lustres realitzada per Cristofano dell'Altissimo, que va copiar els retrats de la Galeria Universal dels Homes del bisbe de Como, Paolo Giobbio, que avui s'exhibeixen entre les vigues de les galeries de les estàtues. La dinastia dels Mèdici es va extingir el 1737 amb la mort de Gian Gastone, la germana del qual, Anna Maria Lluïsa, va cedir les col·leccions dels Mèdici a la dinastia de Lorena, sempre que les obres es quedessin a Florència i fossin inalienables. Això, que fou respectat per la dinastia Lorena, ha permès conservar intactes les vastes col·leccions fins als nostres dies, sense dispersar-se ni sortir d'Itàlia, com també s'esdevingué amb les col·leccions de Màntua i d'Urbino. Pietro Leopoldo di Lorena, gran ducà di Toscana entre 1765 i 1790, va obrir la galeria al públic el 1769 i va procedir a la construcció d'una nova entrada basada en un disseny de Zanobi del Rosso. Va promoure una transformació radical de la galeria confiant la seva gestió a Giuseppe Pelli Bencivenni i la reorganització finalitzada a la dècada del 1780 a Luigi Lanzi, que seguia els criteris racionalistes i pedagògics de la il·lustració amb un suo proprio genere di cose o al più di due, un únic tipus de coses o com a màxim dues en cada sala. Al 1998, els arquitectes Arata Isozaki i Andrea Maffei van guanyar el concurs internacional per al projecte de reurbanització de la Piazza Castellani a la part posterior per utilitzar-la com a nova sortida del Museu Uffizi. Després de diverses vicissituds, el projecte executiu va ser completat i aprovat pel Ministeri del Patrimoni Cultural al febrer del 2009.
Pel que fa al conjunt escultòric de l'exterior, situem-nos en el Piazzale, fora dels porxos, mirant cap al riu. Aixecant el cap, veurem a la part superior de la lògia sarliana dels Uffizi un conjunt escultòric. Sarliana és el nom d'un recurs arquitectònic molt utilitzat en el Renaixement que consisteix a dividir un buit en tres parts simètricament, de manera que la part central queda coberta per un arc i és d'amplitud més gran que les dues laterals que es cobreixen amb dintells. Sembla derivar-se de l'estructura de l'Arc de Triomf i deu el seu nom a l'arquitecte Sebastiano Serlio, que va ser el primer a teoritzar sobre aquesta forma arquitectònica. En un primer moment, hi havia la imatge de Cosme I com a August, flanquejat a dreta i esquerra per l'equitat i el rigor, les tres obra de Vincenzo Danti. L'estàtua reprodueix la posa de Bacus, de Miquel Àngel, que Francesco de Medici va adquirir per a la col·lecció ducal el 1572. Però el 1585 la imatge principal va ser substituïda per una altra estàtua de Cosme I, ara vestit amb una armadura dels 500, obra de Jean Bologna, que és la que veiem. Amb aquesta nova obra es volia donar una imatge del patriarca Cosme I poc mediada per la metàfora classicista i més propera a la realitat. La cara amb barba del cap d'estat ja no és la d'un jove romà de trets apol·linis i és similar als retrats més realistes del vell duc. Mentre ens apropem a l'entrada dels Uffizi des de l'arc de la lògia que enmarca la vista a l'Arno, veurem al fons la torre del Palau de la Senyoria, centrada per la perspectiva en profunditat d'unes línies que convergeixen en la font de Neptú, encarregada per Cosme I a Baccio Bandinelli, però realitzada per Bartolomeo Ammanati, qui va donar al Neptú els trets facials de Cosme I, el qual es mostra deificat a l'estil dels emperadors romans, subratllant que va ser aquest generós mecenes qui va dur l'aigua al centre de la ciutat. A més, la figura del Neptú Cosme estava alineada amb el David de Miquel Àngel, ubicat on actualment hi ha una còpia, i amb l'Hèrcules i Caco de Bandinelli, els quals Neptú mira, recreant així una tríade bíblica, mitològica i política que sustenta propagandísticament l'imaginari visual de l'estat de Cosme I. El tema alegòric és la força i l'enginy d'Hèrcules vencent la maldat de Caco, episodi narrat per Virgili i altres poetes. Havia estat encarregada a Miquel Àngel el 1505, però només va tenir temps de fer un model, atès els compromisos que tenia a Roma. Amb el retorn dels Medici, el 1530, l'encàrrec va ser assignat a Baccio Bandinelli, que el va finalitzar el 1534. Baccio, segons explica Vasari, va ser un dels més ardents admiradors de Miquel Àngel, però en veure que no podia competir amb ell, va canviar la seva admiració per l'enveja i l'odi. L'Hèrcules i Caco és un exemple típic de continuar amb la maniera del mestre i d'aquí el seu gegantisme, massa muscular pesada i cares teatrals. Això en deia Benvenuto Cellini d'aquest Hèrcules. Si es treu el pèl del cap, no és suficient per un petit cervell i el cos sembla un sac de melons recolzats contra una paret. El programa decoratiu de l'exterior del Palau de la Senyoria es completa amb l'estàtua eqüestre de Cosme I de Jean Bologna, encarregada per Ferdinando I de Medici, fill de Cosme I, per honorar el seu pare, que fou el primer gran duc de la Toscana, que havia mort feia 15 anys. Fou l'estàtua eqüestre en bronze més important que es va realitzar a Florència. Pren com a models l'obra de Donatello a Pàdua i a Venècia i, per al cap del cavall, l'escultura del cavall etrus que estava a les col·leccions dels Medici i ara es troba en el Museu Arqueològic Nacional de Florència. En el pedestal de marbre hi trobem tres baix relleus que representen els episodis més destacats de la seva vida. L'elecció de duc, el 1537, la conquesta de Siena, el 1555, i l'atorgament del títol de Gran Duc, el 1569,
cadascun amb una cartella explicativa en llatí. També en el pedestal es troba el símbol del capricorn de l'escut de Cosme I, quanta figura de virilitat, un símbol de grandesa i de condottiero, com l'estrella més brillant de la constel·lació d'Auriga i la sisena més brillant associada a Amaltea, la cabra que va alletar Zeus. Al costat és una altra inscripció en llatí esculpida en bronze que celebra les gestes del gran duc. També amb el Perseu de Cellini, que representa l'assassinat de la Gorgona Medusa, dissenyada pel lloc on actualment es troba i concebut, segons les inscripcions del basament, com una referència als Mèdici en tant que salvadors del bé públic en haver alliberat la ciutat dels tirans com un símbol del tall amb l'experiència republicana amb la restauració al 1531 de la Casa dels Mèdici a Florència. Considerada una de les més importants escultures del manierisme, l'escultura de Perseu va ser encarregada per Cosme I després de la seva presa de possessió com a duc de la ciutat. L'estàtua que s'observa en l'actualitat és l'original. El conjunt de les diverses escultures que des de la Logia dels Uffizi arriben a la plaça de la Senyoria, al cor cívic i polític de Florència, constitueix tot un programa artístic al servei de la construcció del mite de l'Estat. No les hem de veure, doncs, com un element ornamental i de recreació de mites clàssics, sinó com un cicle al·legòric laic que palesa la funció política de l'art i explica, en part, les vicissituds històriques de la República de Florència al llarg dels segles XV i XVI. A més d'aquest programa escultòric, Cosme I també va encarregar, com hem dit, a Giorgio Vasari un edifici per allotjar les magistratures florentines, les oficines de l'administració civil, les diferents seus dels gremis i els artistes de la cort dels Mèdici. D'aquí, com sabem, ve el seu nom, de Palau o Galeria de les Oficines, degli Uffizi. És, doncs, un símbol arquitectònic de la unificació burocràtica duta a terme sota els Mèdici. L'edifici dels Uffizi no es va crear, doncs, com a museu, tot i que durant anys algunes parts del palau van servir per a guardar les peces d'art de la col·lecció de la família Mèdici. La necessitat d'espai per a la construcció dels Uffizi va comportar l'enderrocament de moltes construccions, entre les quals l'església de Sant Pierre Scaraggio, una antiga i important església romànica, priorat d'un dels Sestieri o barri de la ciutat. El nom de l'església deriva del fossat que recorria les primitives muralles. Consagrada el 1068, la important església romànica no només s'utilitzava per a funcions religioses, sinó també per a les reunions dels ajuntaments anteriors a la construcció del Palazzo del Priori, el Palazzo de la Senyoria o Palazzo Vecchio. Aquí van parlar Dante i Boccaccio, en particular des del famós púlpit que hi ha ara a l'església de Sant Leonardo d'Anchetri. A la via de la Ninna encara són visibles les restes de l'església, sobretot les columnes de la nau i alguns arcs, i a l'interior dels Uffizi, darrere de l'antiga taquilla, encara hi ha una nau que s'utilitza per a ocasions especials, conferències i exposicions temporals. Al seu interior, s'hi pot fer una visita guiada, hi ha els frescos d'Andrea del Castanyo que representen el cicle d'homes i dones famosos i un altre fresc de Sandro Botticelli. Vasari va dissenyar un edifici allargat en forma d'U, les columnates del qual del pis inferior imiten les del fòrum romà. La referència, doncs, al poder imperial és explícita, si recordem que tot el conjunt estava presidit per l'estàtua de Cosme I com a August de Vincenzo Danti. L'edifici dels Uffizi es compon de dos edificis longitudinals principals connectats al sud per un costat més curt, donant lloc a una composició, com hem dit, en forma d'U, que abraça una plaça i es projecta en perspectiva cap a la Piazza de la Senyoria i les escultures properes al Palazzo Vecchio.
Els tres edificis tenen el mateix mòdul. A la planta baixa, una lògia arquitravada, coberta amb volta de canó, formada per obertures delimitades per pilars amb fornícules amb estàtues. En arquitectura, una obertura és qualsevol forat obert en un mur amb la intenció d'il·luminar un espai o bé un lloc en un mur destinat a posar-hi una porta o finestra, i una fornícula és un buit de planta semicircular fet en un mur per col·locar-hi una urna o una escultura i dividides en tres intercolumnis per dues columnes interposades entre els pilars. A aquest mòdul corresponen tres obertures que serveixen per il·luminar el pòrtic i tres finestres del primer pis que alternen entre un timpà triangular i un de curvilini, emmarcades entre pilastres. Finalment, a l'últim pis, una lògia va ocupar el mòdul tripartit i més tard va acollir la galeria original dels Uffizi. A la planta baixa hi ha un pòrtic per tota la longitud dels costats oest i sud i pel costat est fins a la via Lambertesca. Aixecat sobre un podi d'uns graons, el pòrtic està format per columnes dòriques i pilars que sostenen un arquitrau i està cobert per voltes de canó, decorades amb marcs de relleu rectangulars que estan connectats per bandes dibuixant un patró geomètric trencat i uniforme. El pòrtic arquitravat representa una gran novetat en la història de l'arquitectura, ja que les arcades medievals i després les renaixentistes estaven formades per una sèrie d'arcs i mai arquitraus, tant a Florència com al pòrtic de l'Hospital dels Innocents i en altres llocs. Probablement està influït per la remodelació de la plaça Capitolina a Roma, obra de Miquel Àngel, el qual també deu l'ús altern de pilastres i parells de columnes situades a intervals regulars. Als pisos superiors es repeteix un mòdul de tres quadrats, tres finestres amb balcons i timpans, respectivament triangulars, circulars i triangulars de nou en el primer pis, i tres obertures a la lògia superior, avui la galeria del segon pis, dividida per dues columnes. Els elements arquitectònics es subratllen amb l'ús de pietra serena, en particular extreta de la vall de Mènsola, que destaca sobre el guix blanc, d'acord amb l'estil més típicament florentí, iniciat per Brunelleschi. El costat curt es caracteritza per un gran arc que comprèn una serliana que enmarca escènicament la vista de l'Arno, encapçalada per una lògia oberta tant a la plaça del davant com a l'Arno, com a autèntic taló de fons inspirat en l'escenografia contemporània. A la planta baixa hi ha l'estàtua de Giovanni dalle Vandenere, obra de Temistocle Gerazzi. Sorprèn la uniformitat arquitectònica d'aquest piazzale, Piazza degli Uffizi o carrer curt. Les tres cornises contínues i lleugerament ressaltades, vistes amb el perfil simètric de la coberta superior, fan d'aquest espai una obra paradigmàtica de la perspectiva en profunditat. L'actitud manierista es manifesta en la divisió de les façanes en carrers tripartits en els que s'alternen frontons triangulars i semicirculars sobre les finestres seguint un patró ABA i trencant i ressaltant, endavant i endarrere, les línies de la cornisa en la divisió entre carrers, així com en la interacció urbanística entre el nou edifici i el Palazzo Vecchio. La repetició de formes crea un sentit opressiu d'ordre en el paisatge urbà, que té relació amb l'ordre imposat per Cosme I a l'Estat. Adossats al Palau Vecchio, els Uffizi marquen la continuïtat del govern de Cosme I en tots els aspectes, polític, mercantil i artístic, de la vida civil.